Bueno, la veritat és que és una gesta, no? És una gesta perquè, bueno, a la Lliga Andorrana últimament els últims anys havia estat dominada pel Baibank i, bueno, amb el que això comporta, no? Tant econòmicament com a projecte esportiu ja consolidat, el que feia més difícil de bancar amb aquest equip. I la veritat és que no per ser esperat, perquè jo ho esperava, fa que resti una miqueta a la llesta, no? La veritat és que és una llesta molt gran, molt important i molt merescut. Jo sí que ho esperava, la veritat que sí que ho esperava, perquè des que vaig començar al club, tant la part esportiva com la part directiva del club, la veritat és que són molt professionals, gent molt implicada, amb molt bones idees, amb un projecte molt clar i molt organitzat, el que fa que el jugador al camp pugui treure el millor d'ell mateix i fer sumar l'equip, no? Que al final és de lo que es tracta. Aleshores, jo sí, jo tenia, la veritat que ho tenia molt clar. Bueno, la Champions League la vaig seguir com un aficionat més, no? I la veritat que, bueno, a part de patir, vaig veure el partit i molt content i molt orgullós dels meus companys, perquè, bueno, va competir fins al final. Mai és fàcil jugar contra el campió d'una altra lliga europea, sigui la lliga que sigui, és un campió, és un equip que està acostumat a guanyar, per lo que és difícil guanyar-lo. I la veritat és que, bueno, van començar el partit darrere el marcador, després es va empatar i bueno, amb el segon gol de l'altre equip, la veritat que l'Inter va estar fins al final competint, i ja et dic, no és gens fàcil fer això. Va mancar igual una miqueta de sort, físicament sí que es notava l'altre equip que tenia un pelet més de força, però ja et dic, tot i això, l'equip va competir fins al final i és per estar orgullós de l'equip. Bueno, la veritat és que no em fa gens de gràcia, mai super, no, però la veritat que, bueno, ja amb Genís ja ho havia parlat i jo sabia què em passaria i tenia ganes de que em passés, perquè això voldria dir de que si em passava l'Inter tindria resultats molt positius, no? I bueno, ara res, dir-li que segueixi així, que segueixi marcant gols per l'Inter i que posi el llistó molt difícil pel següent davanter que li tinc que agafar relleu, no? Perquè això voldrà dir que em mou per l'Inter i jo com a jugador i part de la família interista jo estiré molt content si això és així.